pots observar-lo. Aquest veí de Sant Cugat va detectar fa unes setmanes un niu de vespes asiàtiques a un dels arbres de davant de casa seva. El Pere va comunicar-ho immediatament a l'Ajuntament i els tècnics municipals van identificar els insectes com a vespes asiàtiques. Hi han instaurat uns nius. Un d'ells el tinc jo a la porta de casa meva, pràcticament. I bueno, fa dies aquí que les hem vist volar per aquí. Ho vam comunicar a l'Ajuntament. Van vindre de l'Ajuntament aquí i van dir que això, que ara aquestes abelles, el seu cicle, no és que ara es reprodueixin, que no sé què, bueno, tota una història que, com que jo no sóc persona entesa amb el tema, doncs m'ho vaig creure. Bueno, les coses van passant dies, i precisament avui han vingut els senyors de podar els arbres i, hòstia, han començat a podar a l'arbre i han començat a sortir abelles d'aquestes i han dit que, fins que no ho treguin, ells no poden els arbres perquè són unes vespes que piquen molt i que foten molt de mal. I la veritat, no ens atrevim ni a obrir la porta de casa ni les finestres perquè tenim un perill, i així els veïns. Clar, els veïns ens hem ja a fer el que sigui, a tallar el carrer, a fer el que sigui, fins que l'Ajuntament no agafi una simple escala i un simple tècnic que vingui i ho treguin. Són molt grosses, i al contrari del que ens diu l'Ajuntament, que ens diu que ara no estan en època reproductiva, doncs que vinguin aquí, que s'ho mirin, que pugin i veuran el niu com està. És un niu que és un esfèric, em sembla una pilota de bàsquet gros, i allí doncs, bueno, segons va dir el que tallava, que podava els arbres, que es multipliquen, però en quantitat. És un perill que tenim a començament, o l'arrelem, o ens passarà com el tigre que serà l'amo del poble. L'Ajuntament deia que ho estaven tramitant, que no sé què, que una empresa, llavors dic, bueno, doncs, si som una simple escala de bombers, oh, és que el pressupost, dic, hòstia, el pressupost, si esteu gastant diners aquí que no tenen ton ni son i per un perill del veïnatge no teniu pressupost, a més, el pressupost que sigui això ja me direu el que és, no? Bueno, al davant tenim el col·legi de la Farga, que està ple de crios, que estan quasi tot el dia al pati. Ja m'explicareu el tema en quan això es multipliqui més. En el cas d'aquest vesprer, a l'estar en la via pública, és responsabilitat de l'Ajuntament retirar-ho. Els ciutadans que els detectin han d'apuntar el lloc i la data i fer avís a l'Ajuntament o al 110. Però si el niu està en un entorn privat, sigui un habitatge, jardí o espais comunitaris, s'hauria de contractar a una empresa de control de plagues especialitzada. Com podem detectar si la vespa és asiàtica o comuna? El primer que ens cridarà l'atenció és el tamany. Les asiàtiques són més grosses. També tenen les franges de color marró en comptes del tradicional groc i el cap més fosc, gairebé negre. Tot i que s'han guanyat el qualificatiu d'assassines, les vespes asiàtiques no són especialment agressives amb les persones, però sí amb les altres abelles. Un gran problema per l'apicultura. Es tracta d'una espècie diurna que és més activa durant l'estiu, i al Vallès Occidental va ser detectada per primera vegada el 2013.